Bona tarda i gairebé bona nit. I comencem la segona setmana del FICCAT, forts, valents i fins i tot calents, amb una pel·lícula exigent amb el públic perquè ella en si ja és molt i molt exigent i arriscada i compromesa en cada frase, en cada gest i mirada. Amb l'ofrena de Ventura Durall ens endinsarem als racons més ocults i perillosos de la ment. Viatjarem a través de dues trames temporals, ens preguntarem una pila de coses sobre qui som, per què fem tal o qual acció i què volem a la vida. Amb elements de thriller sentimental, l'ofrena ens ofereix la possibilitat de pensar, ens ofereix 2 hores de diàleg amb el que veiem i amb el que escoltem, ens ofereix històries que potser alguna vegada hem sentit en boca d'algú proper o qui sap si també les hem viscut en el nostre propi esperit, en la nostra pròpia carn, sang, suor. Per parlar de l'ofrena, abans de la projecció, i també recordeu el col·loqui, tenim el seu director i coguionista, Ventura Durall. Endavant. Hola, molt bona nit a tothom. Molt content de ser aquí i de veure la sala tan plena. Bé, no explicaré gaire cosa de la pel·lícula abans de començar, però sí que m'agradaria una mica per crear l'atmosfera necessària per veure la pel·lícula, recitar un poema del Joan Margarit, que crec que d'alguna forma reflecteix l'essència mateixa de la pel·lícula i que ens ajudarà a posar-nos a to. És un poema que de vegades penso que em va plagiar, aprofitant que encara no se m'havia acudit, però no serà així. Diu així, es diu Amor i supervivència. Diu: destruït el passat, sempre intentem reconstruir-lo com un casalot, però no hi viu ningú. No hi ha ni la litúrgia que té de matinada a l'autopista. Comprenc ja poques coses d'aquells dies. Queden els resultats durs a vegades. Una casa de nines i l'escalf on s'ocultava la teva solitud. Ferides lletges sota venes blanques. Camino sota llunes impecables que van lluir a la teva infància. Sento un ordre de contes de dormir-te. Penso a la dignitat d'aquella nena deixant a la germana tan més feble al seu lloc de princesa. No hi ha errors que puguin arribar tan lluny com els comesos a la infància. Si no sabessis quin amor sóc jo i jo no sabés l'amor que ets tu, és que hauríem perdut la nostra estrella. Encara que no sé les teves pors, les teves esperances, quan ets sol a la cambra d'un hotel i que no sabré mai quin dels meus rostres escolliràs un dia en recordar-me, de sobte sento que hem sobreviscut sense carícies a un abandó. I ara, endavant amb l'ofrena. Moltes gràcies. Immillorable pròleg per veure aquesta pel·lícula tan poètica, tan dura, tan plena de sentiments, i recordeu que després tindrem un col·loqui amb el Ventura per preguntar el que vulgueu del que heu entès i fins i tot del que no heu entès, que ho gaudiu. Gràcies.